Jo treballo en un lloc deliciós, amb una gent deliciosa i amb una feina que realment m'omple. Quan es va posar el nom de l'olivera a la cooperativa, ja es va agafar aquest arbre perquè era un arbre arrelat al país, per tant, territori, però també perquè era un arbre que sempre acabava donant fruit. Quan tu plantes un oliver sempre dona fruits, aquesta idea d'obsessió de la resistència. L'èxit de la cooperativa no és tenir molts beneficis, l'èxit de la cooperativa és poder integrar el màxim número de persones possibles amb necessitats reals de ser inclosos no només en un àmbit laboral, sinó en un àmbit vital i fer-ho viable, no? Per nosaltres això és l'èxit absolut. Volem que la nostra activitat sigui respectuosa amb el medi ambient, amb el paisatge, que creem valor cultural, valor gastronòmic, que la nostra activitat aporti valors a la societat i als membres de l'organització, els que hi formem part. Jo aposto molt per la manera en com treballem, com fem la feina que fem. Podríem fer una altra cosa, però almenys la manera que fos igual. Recuperem l'esperit original de l'artesania, que és aquella en la que la relació de les persones amb la feina és una relació també emocional, és una relació en la que et sents útil creant quelcom que no és només una mercaderia. Estàs creant quelcom que provoca emocions, que és un element cultural, no és només un element, diguem-ne, d'un intercanvi econòmic. Estem a la masia Can Calopa, estem dintre del Parc de Collserola i encara que no ho sembli és la primera parcel·la del municipi de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona va demanar a l'Olivera que gestionéssim aquest espai com a Olivera per la nostra experiència en el món del vi i també en el món de les persones amb necessitats. Es va fer una vivenda moderna, adaptada per persones amb capacitats diferents però que poguessin viure, amb la idea de crear hàbits laborals, d'aprendre un ofici, de tenir un sou, també per tant una experiència laboral, però també de crear equip, crear comunitat, afinar els caràcters de la gent perquè fos fàcil crear un equip, treballar en equip, etc. Nosaltres els vins que produïm eren només per ús exclusiu de l'Ajuntament de Barcelona, dels actes oficials, i ara aquest vi es pot començar a comercialitzar. Per tant, ara entrem a la part comercialització i en canvi l'Olivera Vallbona els vins s'han comercialitzat des del primer any. A l'Olivera són persones molt tossudes, no? Són persones perseverants, són persones insistents, són persones lluitadores, no? Són persones que fa molts anys que estem construint aquest projecte col·lectiu, estem elaborant uns vins amb un terreny, amb un espai prou complicat, prou complex, no? De secar, amb terrassa, no? Amb persones amb diversitat funcional, amb discapacitats diverses, no? Per tant, per tirar endavant això és obvi que hem de ser persones molt tossudes. Però tossudes en el sentit de aquella gent que s'agafa a la feina i no la deixa fins que tingui el resultat que buscava. S'ha de ser valent, tossut i voler fer-lo de veritat, de cor. Sentir que si tu treballes molt bé, beneficies el conjunt, i beneficiar el conjunt és que tothom en sortim guanyant. I experimentar que això és possible és una satisfacció i al final és una sort poder viure-ho cada dia. Veure que amb 40 anys segueix funcionant també és un orgull i agrada, no? Agrada. El que m'agrada més d'aquí és la gent que com se sent, com t'embriaga de les seves emocions i de la seva manera de fer, com t'omple i et fa avançar. Un orgullo. Olivera en mi casa. Has de vindre i viure una mica per descobrir-la, aquesta essència, aquesta màgia de l'olivera. És molt important que puguem fer vi, que és una activitat molt noble que fem nosaltres. Sense vi no hi hauria olivera tampoc, però sense persones encara menys. Quan vegin aquest vídeo, jo penso que diran, hòstia, m'agradaria provar, vindre aquí i provar això de berenar i a veure
això, suposo.